Hola a tots, anem a dominar més una mica les potències i anar avançant en algunes operacions i algunes propietats més avançades. Bé, una operació senzilla és, per exemple, aquesta, que és una multiplicació on les bases, veieu, la A, encara que siguin lletres, és el mateix. Sé que us espanta una mica, però és el mateix. Ara us posaré un exemple amb números. Les bases, el que estàvem dient, són iguals, perquè és A i A, podria ser A i B. Llavors, quan les bases són iguals, els exponents es sumen. Us poso l'exemple i us explico el per què. 2 elevat a 3 per 2 elevat a 5 és el mateix que 2 elevat a 3 més 5, és a dir, 2 elevat a 8, perquè 3 més 5 fan 8. I ara em dieu, però per què? Això és el mateix que 2 per 2 per 2. Veritat? Perquè són 3 vegades 2. I això és 1, 2, 3, 4, 5. Val? Si això ho juntem tot, quants dosos tenim? 3 aquí i 5 aquí, són 8. Per tant, 8 vegades 2. I això seria, veieu, la lògica de la propietat que es brinen, però la propietat és lògica. Anem a veure també la de la divisió. Per exemple, tenim 2 elevat a 3 partit 2 elevat a 5. És el mateix dir-ho així que així. Exactament el mateix. Una fracció és una divisió. Llavors, ho anem a fer, per exemple, aquí, que és el mateix, 2, 3 menys 5. Cuidado, no 5 menys 3, no canvieu. Ha de ser el de dalt menys el de baix, o el de davant menys el de darrere. Llavors, 2 elevat a 3 menys 5 és menys 2. I què vam dir d'això? Que s'havia de girar. Si ho girem és 1, 2 a la 2. I ara us vaig ensenyar el per què. Us copio aquí, 2, 5. Aquí tenim 3 dosos. I aquí tenim 5 dosos. Què passa? Per les propietats, si tot està multiplicant, podem treure dosos de dalt i de baix. Per què? Si jo dic 5 per 2, 10, entre 2, 5. Queda el mateix resultat, s'anul·la. Doncs és el mateix això. I això és el mateix, 2 entre 2, 1, 2 entre 2, 1. I què queda? A baix queden 2 a la 2 i a dalt només queda, o sigui, no queda res, per tant queda un 1, no pot quedar un 0. Hauria d'haver un 0. Si no queda res és un 1. I veieu que és el mateix. Anem a una altra propietat. Ara aquesta és de exponents. Vaig agafar el color. Val. Per exemple, que el 2 elevat a 3 ara està elevat a 5. Val? Això, aquests exponents es multipliquen, quedaria 2 elevat a 3 per 5, que seria 2 elevat a 15. Val? És que tot això s'està multiplicant 5 vegades més, llavors s'ha de multiplicar, no es pot sumar. En aquest cas, el segon seria 2 per 5, t'està dient, això més és una propietat que nosaltres utilitzarem quan ens convingui, sobretot al batxillerat, els que feu batxillerat. Llavors, 2 per 5 és elevat a 3. Això vol dir que el 2 està elevat a 3 i que el 5 també. I ha de donar el mateix, i dona el mateix. És el mateix fer aquí 10 elevat a 3 que 2 elevat a 3 per 5 elevat a 3. Dona el mateix. I el mateix passa amb la divisió. 2 partit 5 elevat a 3 és el mateix que 2 partit 3 i 5 partit 3. En aquests casos, aquesta s'utilitza bastant perquè a vegades necessitem simplificar per poder anar tatxant. En aquest cas no podrem tatxar perquè no és el mateix. Això és veritat, se m'ha passat i no us ho he dit. Per exemple, en aquest cas, d'aquí i en aquest, no podem tatxar com abans, no podem fer que sumessin els exponents. Per què? Perquè no tenim la mateixa base. Recordeu que ha de ser sempre la mateixa base, seria 2 elevat a 3, 2 elevat a 3. Això sí que es podria juntar 2 elevat a 6, però aquesta d'aquí no, perquè tenen diferent base. Vale? Això és molt, molt important. Bé, acabem amb aquestes dues. Aquesta simplement és que sapiguem que les potències i els radicals són les operacions contràries, és a dir, si jo faig 3 elevat a... vaig a canviar el número perquè ho veieu bé, 4,
Llavors, això és el mateix que arrel quarta de 2 elevat a 3. Val? És el mateix. I també ho podem fer així. Arrel quarta 2 elevat a 3, perquè aquest exponent afecta a la base del radical. Vale? Bé, sabent tot això una mica, són moltes coses, però després les anireu paint. Heu de tenir en compte, amb això que us poso aquí, que A més B ja no compleix aquella propietat de que la A està elevada a n i la B també està elevada a n. És a dir, 2 més 5 elevat a 3 no és el mateix que 2 elevat a 3 més 5 elevat a 3. A la multiplicació sí que ho era, però aquí no. I ho comprovem. Aquest d'aquí seria 2 més 5, 7, 7 elevat a 3, i això seria 8 més 125. És a dir, 2 a la 3 és 8, 5 a la 3 és 125. I ara, si això ho calculem, dona 343 i no és el mateix que 133 si sumem 8 més 125. Per tant, sobretot, quan veieu això, no passa la suma, només a la multiplicació i la divisió, igual a la resta. Val? No compta ni suma ni resta. Doncs això és tot. Si hi ha qualsevol dubte, m'ho dieu i ens veiem a classe.